El candidat número 2 de Ciutadans per Barcelona, Carlos Carrizosa, ha visitat el Centre Tecnològic Leitat aquest dimarts, darrer dia de campanya. El polític s'ha mostrat il·lusionat pels resultats de les enquestes que situen la formació taronja com a primera força política i amb ganes de començar a treballar per a una nova etapa a Catalunya. El Leitat, Carrizosa, ha defensat l'aposta de Ciutadans per la innovació tecnològica i la transferència de coneixements a les pimes mitjançant una connexió empresarial a nivell de tot Espanya que millori la seva competitivitat. Jo crec que Leitat, en aquest sentit, representa una de les empreses que juga a la Champions a tot el món, que té connexions amb grans empreses del món i que aquestes connexions amb grans empreses del món li dona la capacitat per tenir mitjans i investigacions i innovacions que poden aprofitar també a les empreses de casa nostra. Respecte a la fuga d'empreses que ha patit Catalunya en els últims mesos, Ciutadans opta per un pla de xoc que aturi aquesta inèrcia i les faci retornar. Primer, donar estabilitat jurídica. Totes les empreses han de tenir un entorn suficientment estable de saber que hi serem allà on es fan els negocis, on tenim les facilitats per a una economia global, que és a la Unió Europea. Segon, unes facilitats en l'àmbit dels impostos. En últim lloc, és fer un entorn més amable pels negocis. Carlos Carrizosa ha aprofitat la visita al Leitat per reunir-se amb els seus responsables i conèixer de prop els projectes del centre tecnològic.